Hola, el vídeo TVE Primer Intento, que es veurà en el cicle Pantalla oberta, és un testimoni de l'interès de Muntadas per incidir en el sistema de televisió dominant. Un testimoni de la dualitat existent a final dels 80 entre la macrotelevisió o tele i la microtelevisió o vídeo. A 1989, el paisatge de la comunicació televisiva era unidireccional i hermètic. Dos canals de televisió oficial, dos canals autonòmics i les privades tot just començaven. L'accés del vídeo a la televisió es feia amb comptagotes. A 1988, Muntadas, que després de l'experiència de que d'aquest canal local havia treballat sovint sobre el fet televisiu, va rebre l'encàrrec de Metrópolis, de Televisió Espanyola, per realitzar un dels seus programes. La intenció des del primer moment va ser inequívocament crítica, molt crítica. Segons Eugeni Bonet, un serpentejant recorregut per les entranyes i les penombres de la Televisió Espanyola. En finalitzar i lliurar la producció, mai es va passar i mai es va donar cap justificació. Es va repudiar, es va censurar. El 1994 va ser l'origen de l'arxiu digital de File Room, que recull els episodis de censura artística. El 1996 formà part integral de la instal·lació Desaparicions al claustre de Santa Mònica de Barcelona.